He trobat, per una banda, un barri combatiu, un barri de persones molt proactives, i en aquest sentit puc dir que estic molt contenta de formar part d'aquest barri i de poder-me involucrar. Jo estava al centre de Barcelona i necessitava estar més a prop de la muntanya. Estic a la muntanya pràcticament i tinc molt la sensació de sí, viure a Barcelona però alhora viure fora de Barcelona, i es nota molt, o sigui, es nota molt a nivell de contaminació, n'hi ha molta menys, es nota molt a nivell acústic, hi ha molt menys soroll, llevar-te al matí amb el so dels ocells és espectacular. Hi ha una sèrie d'elements també a nivell personal de millora a nivell de salut, a nivell humà, que a mi m'aporta molt en positiu. I això ja per mi és un indicador de que he encertat en el fet d'haver escollit, ja parlarem del projecte, però que he escollit el lloc on en principi em faré gran o on vull acabar els meus dies, no? I és molt interessant. Moltes gràcies, Cristina. Què més? Què penses del teu edifici? Bé, el meu edifici, per començar, és un projecte que va néixer d'un concurs públic i que precisament no va poder decidir en quin barri es posava, sinó que en realitat és aquest concurs públic que va treure diversos sols a Barcelona, diferents espais, i un d'ells va ser aquest, aquí a Roquetes, i que Sostre Cívic, que és la cooperativa de la qual formem part, hi va participar i va guanyar el concurs. Aquesta és la primera premissa. La segona és el grup motor que són persones sòcies de la cooperativa, ha pogut des del minut zero participar juntament amb l'equip d'arquitectes a plantejar aquest edifici, i això li dona un valor plus, una més a més, molt gran, tremendament. Per què? Perquè evidentment l'edifici està pensat no només per viure-hi, sinó per fer comunitat, i sobretot perquè encara que tinguem un espai privat, sobretot el que hi ha són uns espais comunitaris per fer vida comunitària, i no només fer vida comunitària la gent que vivim a l'edifici, sinó també perquè està obert al barri. I això, malgrat encara no està del tot posat en marxa, perquè portem molt poc temps i tot just hem tingut temps d'ubicar-nos, per dir-ho d'alguna manera, també li dona molt de valor al projecte. En aquest sentit, és un edifici que està pensat en molts sentits. La primera és que els propis arquitectes van fer que l'edifici s'adequés a l'espai, és a dir, no van voler ser un edifici que es col·loqués allà d'una forma en plan mazapote al costat d'edificis que ja estaven construïts, sinó que tingués un disseny que no trenqués amb la dinàmica del propi barri, i això ja diu molt de com pensem o com plantegem o com ens plantegem la vida, no només en comunitat interna, sinó com ens plantegem la vida en comunitat amb el barri. La segona és, com dic, que bé, per exemple, el meu pis, que és de 40 metres quadrats, però tenim 800 metres quadrats comunitaris interns, no? És a dir, realment estem plantejant les coses de forma en què estem fent vida més fora de casa, de l'espai privat, fem més vida fora que no pas a dins, no? És a dir, es van conformant activitats, algunes més lúdiques, d'altres molt més, diguem, combatives, activistes, etc., que precisament són el que pretén ser la comunitat. O sigui, l'edifici en si, per començar, ja és una reivindicació, ha d'haver-hi habitatge social que sigui accessible, etc. Aquest és el concepte més bàsic, però no només volem això, sinó que volem una transformació social on les persones estem en el centre de la vida i hem de ser autònomes, hem de ser capaces de transformar nosaltres, hem de poder decidir com volem viure en tots els àmbits de la nostra existència, i hem de ser motor del canvi. És a dir, no ens ha de dir ningú com hem de canviar, sinó que hem de ser nosaltres que decidim com canviem, no? Aquest és el concepte i realment estem allà.
I com nosaltres, doncs, per sort, hi ha moltes més cooperatives, no només hi ha Sostre Cívic, hi ha altres cooperatives, però realment Sostre Cívic ha plantejat construir altres espais, no és un únic espai de cohabitatge, hi ha altres, la Balma, però n'hi ha moltes més, i això és plantejar el que s'ha estat fent i es fa arreu d'Europa, doncs començar a fer-ho realment aquí de forma molt més expansiva, que és una cosa que faltava i que és necessària realment per aquesta transformació social. Com veus el teu habitatge? En general estic molt contenta, tremendament contenta. Tinc la sensació, o sigui, fa menys de 6 mesos que estic aquí i tinc la sensació de que porto molt de temps. Tinc tot el que necessito, no necessito res més. I sobretot hi ha una part que dius, val, són 4 parets, però és que en realitat, encara que sigui el meu espai privat, la porta està oberta gairebé sempre. Sí que hi ha coses a millorar, però les anem millorant comunitàriament, no individualment, per molt que les patim individualment moltes vegades. I això és la força és la comunitat, no tant si jo estic més o menys. Com dic, realment estic molt còmoda i la comoditat la fa la comunitat, no la individualitat. I aquesta és la gran força que tenim.